L'agenda dels especialistes ens porta aquest cop fins a l'ESERP. D'aquí uns dies, aquestes aules estaran plenes d'alumnes preparats per cursar la seva formació acadèmica. Però per aquells que encara no conegueu l'ESERP, nosaltres us la presentem. L'ESERP és una escola universitària la cual es punto de encuentro de alumnos de todas partes del mundo. En la actualidad imparte unos 30 másters aproximadamente. Somos conocidos por la carrera de Administración y Dirección de Empresas, la carrera de Turismo, la carrera de Empresariales, Marketing y Relaciones Públicas. También tocamos el área de Nuevas Tecnologías, somos una de las escuelas punteras. Incluso colaboramos con el Ministerio de Educación y con el Ministerio con todo lo que es el Plan Innova. El perfil de carreras es un perfil de gente joven. Y el perfil de másters, por el contrario, es un perfil de gente más adulta. Utilizamos una metodología que es el Balance Scorecard, que es una herramienta que utilizan los decanos de Harvard, Kaplan y Norton, lo cual enseña al alumno cómo resolver problemas de empresa rápido, a tiempo y en el momento oportuno. Que la bolsa de trabajo hoy por hoy es nuestro buque insignia, es decir, la gente a ESERP viene por el boca a boca, pero principalmente por la colocación, por la bolsa de trabajo que nos hace marcar la diferencia. Siempre lo hemos tenido claro. La escuela lleva más de un cuarto de siglo impartiendo docencia universitaria en Barcelona y siempre hemos tenido claro que nuestro leitmotiv es la colocación del alumno y eso pasa por dar una buena calidad de formación. Marxem de ESERP, així que tanquem els llibres i anem a conèixer els amics d'IBEC. L'IBEC és un institut de bueno, com diu el nom, de bioenginyeria. És un institut que pretén realitzar recerca aplicada en el desenvolupament de tecnologia que serveixi doncs, pel camp de la salut, amb un sentit ampli, tant des dels àmbits més mèdics com àmbits que podrien anar a la frontera de l'alimentació, per exemple, no? Àmbits generals de la salut. Un dels temes més interessants per nosaltres és el que s'anomena nanomedicina, és a dir, aplicar les eines de nanotecnologia a resoldre problemes mèdics. I, per tant, problemes, per exemple, com la regeneració de teixits, la medicina regenerativa, o temes com nous sistemes de diagnòstic o noves teràpies aprofitant aquestes eines nanotecnològiques. Jo sí que diria que Catalunya i la recerca catalana en certs àmbits està jugant la gran lliga, està jugant entre els grans. I hi ha hagut projectes que ens han col·locat dintre d'una estructura amb els millors centres europeus del moment. No? Des de l'edifici de l'IBEC despedim l'agenda dels especialistes d'avui, així que ens veiem a la propera entrega.